Hola, molt bona tarda, benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui una furgo tan verda perquè som aquí al costadet del riu Francolí, que és on es troben la gent que juga a Júger a Tarragona per una mica entrenar. I què és això del Júger? Doncs és avui del que venim a parlar. M'acompanya en Jordi Juárez, que és una mica el promotor d'aquest esport a Tarragona, que per explicar-ho ràpid el que fa és una mica mesclar, molt entre cometes, l'esgrima i el rugbi. Què ens en pots dir? Com el definiries, aquest esport? El Júger? Bueno, és un esport mixte, que això és una de les coses importants a tindre en compte. És un esport molt dinàmic, molt explosiu. Hi ha esports que són una mica més doncs, d'anar a poc, aquest és explosivitat, és arribo a un lloc, faig l'acció, m'espero o no i segueixo la següent. I bueno, sí, una mica de... No sé si esgrima és la paraula, però és potser la forma més ràpida d'entendre-ho, però sí, perquè hi ha diferents armes, doncs, una mica de, entre rugbi o futbol americà i armes. Perquè ho entenguem bé, perquè tenim aquí els teus companys d'equip jugant per darrere, no? Hi ha dos equips de 5 persones cada equip, com deies, mixta, i el que fan és una mica anar-se a buscar els uns als altres amb unes armes, intentant deixar fora de combat els altres. No sé com explicar-ho. L'objectiu és molt senzill, tot i que a vegades se'ns pot escapar entre tantes armes. L'objectiu és que el corredor, que és un d'ells, l'únic que no porta arma, ara ho veurem en algun punt, el que no porta arma ha d'agafar el jack, que és aquesta cosa negra, no sé si es veu, jo crec que no. La pilota, entre cometes. Una mica més allargada, però sí. I encistallar dintre d'una porteria que hi ha al final. I això és l'objectiu, com qualsevol altre esport, no? Doncs que el bàsquet, el futbol, hem de ficar una pilota dintre d'un forat. No? I la resta doncs, ha d'impedir que el corredor contrari marqui i ha de facilitar que el nostre corredor doncs, arribi a marcar. Com es fa això? Doncs amb aquestes lluites, aquestes simulacions de lluita, en les quals si et donen, bueno, s'escolta potser de fons una sèrie de sons, aquests sons doncs, bueno, és un temps de penalització. Quan a tu et dona una arma, et colpeja una arma en algun lloc vàlid, doncs el que has de fer és agenollar-te i comptar un temps de penalització. I durant aquest temps, doncs, bueno, sou un jugador menys per on es pot colar el corredor, etcètera. És molt tàctic. I cadascú el seu paper, no? Perquè el corredor té el seu objectiu, que és posar la pilota a la porteria, no? Però els altres han d'impedir-ho, però també el que deies, hi ha de veure que tota aquesta visió tàctica, no? Pots anar a l'atac, pots anar a la defensa... Sí, tot això depèn molt de les persones que tens i d'analitzar l'equip contrari moltes vegades, no? De veure on està el punt fort, el jugador fort a l'altra banda. Normalment de tot, es poden portar, bueno, hi ha 6 armes diferents, una d'elles, que és la que potser destaca una mica més, és una cadena de 3 metres amb una pilota al fons, aquesta, aquest temps de penalització que parlàvem, et penalitza més temps, per tant, és veritat que tot aquest joc, tot aquest sistema de joc, es basa moltes vegades en això, en treballar, mira, la veiem aquí, veus, ha donat a un, llavors què passa? Que aquesta persona, o sigui, el joc es basa molt també en això, les posicions solen ser, per tant, el corredor, com comentàvem, però també el kete, que és aquesta bola, hi ha un protector de kete, perquè està en boca de tindre un protector que li permeti recarregar i que torni a tirar, i a l'altra banda, normalment, hi ha una persona que s'encarrega inclús de, li diuen caza o anti, que és el que s'encarrega de parar aquesta bola. Sí. Hi ha posicions establertes i hi ha diferents armes, i aquí doncs, hi ha tota una combinació. El Júger, que és un esport alternatiu, li podríem dir, però que em comentaves, no?, que és practicat a tot el món i hi ha tornejos, hi ha inclús mundials on tu també hi has anat, de fet. Sí, doncs, de fet, és un esport que s'origina a Alemanya, i tant Alemanya com Espanya són els països on hi ha més equips de tot el món, però n'hi ha Austràlia, bueno, l'últim torneig mundial que hi va haver a Euskadi, doncs van vindre gent d'Amèrica, va vindre gent d'Europa, va vindre gent d'Austràlia també. Doncs sí, és una cosa que està en creixement. I si es practica en Espanya, per què continua sent tan desconegut? Perquè jo mateixa, vull dir, he descobert el que és el Júger avui. Pues diré que en part és perquè hi ha més facilitat en alguns llocs. Si tu vas a Múrcia, per exemple, a Múrcia les universitats permeten el joc com un extraescolar, i si jo, bueno, aquí han vingut gent de Múrcia, els he comentat, ah, doncs ets de Múrcia, mira, doncs estic jugant a... Ah, sí, jo ja sé el que és. O sigui, tu vas a Múrcia i la gent sap el que és el Júger. Aquí no arriba tant perquè, bueno, doncs no tenim potser tant de suport a vegades per part de tot tant com ens agradaria, perquè, bueno, al final és un esforç que implica doncs, el boca a boca o anar fent promoció, etcètera, com aquesta entrevista. Si tornem a la dinàmica del joc, una cosa que destaca, ja has comentat també, és el fet que és un esport mix. Clar, quan anem a un torneig, a qualsevol tipus de mundial, com comentàvem ara, quina diferència fa entre els equips que estiguin formats per més o menys dones, no? Perquè es tendeix a pensar que un equip amb més homes és un equip més potent. A mi el que m'agrada pensar és que, i això m'agradaria que fos en tots els esports, això del mixte, perquè si jo tinc un equip de futbol d'11 persones, però el que fa 5
és més dolent que la millor de les jugadores, doncs, escolta, ojalà fos mixta i ficar la millor jugadora per poder fer el millor espectacle possible o el millor joc possible. Aquí una mica és el mateix. Sí que és veritat que en els equips més potents potser no hi ha tantes noies, però és un esport on no només importa la força, sinó també l'habilitat mental, la visió de camp, la presa de decisions, la part tàctica i la part tècnica a l'hora d'enfrontar-te als contraris. Hi ha moltes habilitats, també l'agilitat, perquè quan, bueno, per exemple, parlàvem del kete, no? Doncs aquesta cadena amb aquesta bola és molt més, a vegades, per molta força que tinguis, que podríem relacionar potser amb els homes, és més doncs, agilitat i destresa, i això doncs, pot destacar qualsevol persona. I amb el jagger en general, encara que no siguis la persona més ràpida, pots arribar a destacar perquè tens millor visió de camp, per exemple, o al revés, una persona més ràpida, encara que no tingui tanta visió de camp, també pot destacar. Al final són com a 7 o 8 coses que són importants, i en què en destaquis amb un parell o tres ja pots arribar a destacar en aquest esport. I una altra cosa, també parlàvem fora de càmera, no? Una mica els valors que intenteu promoure des d'aquest esport, i un d'ells és la honradesa, perquè a diferència de la majoria o tots els esports, sí, inclús, no hi ha un arbitratge com a tal, sinó que és autogestionat. Perquè ens entenguem, si hi ha una falta, no hi ha un àrbitre que decideix qui l'ha feta, sinó que entre els dos jugadors o les dues jugadores han de posar-se una miqueta d'acord, no? És, més o menys és així. El que passa és que sempre hi ha quatre àrbitres, per lo menys, en tots els partits, i és qui decideix, bueno, els quatre enfrontaments, no? Perquè al final el que hem de mirar són les armes, és el més perillós. Llavors, sí que hi ha un àrbitre i sí que ajuda a decidir, però per sobre de tot, a diferència de qualsevol altre esport, almenys que jo conegui, si les dues persones estan d'acord, si jo m'avallo amb tu i tu creus que ha estat dels dos i jo crec que ha estat dels dos, encara que un àrbitre digui no, ha estat de tal persona, prevaleix per sobre de tot la paraula dels jugadors. Ara bé, si tu dius que tu m'has colpejat primer i jo dic que són dobles, llavors qui ha de decidir aquest desempat és un àrbitre. També, òbviament, serveix perquè si algú que li donen a l'esquena i no s'ho ha notat o s'ho ha notat i segueix, perquè per desgràcia, doncs, tot i que sí que ens agrada pensar que tot això és amb honor i amb honradesa, com dèiem, doncs, pot passar que alguna persona doncs, se li escapi, anem a dir-ho així, i llavors un àrbitre sí que també pot penalitzar-ho. Ets el promotor del jugar aquí a la ciutat, no sé fa quants anys que porteu una mica amb aquest equip, o hi ha diversos equips a la ciutat, quanta gent sou? Bueno, pues normalment ara estem entrenant uns 15 i 25 persones i bueno, l'esport aquest el vaig conèixer a prop de Gibraltar i bueno, el trobava a faltar quan estava aquí perquè em sembla molt divertit, a part de ser molt explosiu i acabes molt, molt cansat i això està molt bé. Doncs el vaig portar cap aquí fa uns 7 anys, no va acabar de quallar, vam estar només un estiu i llavors ho vaig deixar perquè per feina no podia més, però ara fa uns 5 anys o així doncs vam tornar i ara des de llavors doncs, bueno, no, portem 2 anys anant a tornejos. Al principi era una cosa que, bueno, veníem aquí a passar-ho bé i ja està, però fa 2 anys doncs, vam decidir anar a tornejos. I anar a tornejos és un altre món, és una cosa que, perquè a part que coneixes la comunitat, que no és enorme, o sigui, són moltíssima gent, però no és tan gran com per no acabar coneixent a la gent, doncs es fan amistats i es fan molt, bueno, molt, moltes relacions de bon rotllo. Hem conegut avui el Jugar i ara, Jordi, et faig l'última pregunta. Per què la gent, no, qui ens està veient, qui ens està escoltant, ha de venir aquí al Parc del Francolí amb vosaltres a jugar i a gaudir i a fer esport també? Bueno, la primera de les raons és perquè és esport. Al final sempre va millor que quedar-te a casa. Te pot agradar molt un videojoc, però al final jo crec que et toqui l'aire sempre va bé. L'ambient és molt bon rotllero perquè al final el que com intentem que tots siguin honrats i quan algú no ho és acabem doncs, reconduint-lo, doncs, al final hi ha molt bon rotllo, es crea doncs, un grup d'amistat i bueno, és molt divertit. És una cosa que jo crec que per almenys un cop, a part és gratuït, vull dir que ho fem perquè no hi hagi mai l'excusa de que m'agradaria provar-ho però per qüestió de diners no vull. No, aquí intentem, almenys mentre es pugui, que sigui gratuït i doncs, això, poden vindre a provar-ho i si no els agrada doncs, han tingut un dia diferent i si els agrada, doncs, escolta, benvinguts. Doncs ja ho sabeu, el Jordi, que us convida tots aquí al Parc del Francolí a provar aquest esport tan divertit, el Jugar Mix per tothom. Res més, molts èxits, tant de bo continuï endavant com porteu ja 5 anys a tope. I res més, amb vosaltres ens veurem a la propera Furgo, que serà ben aviat. Adeu a totes!